està un encarregat que té dos treballadors, després té una secretària, i el de cap de tràfic llama la resta de xofers. Aquest tipus de societat és una societat limitada, es dedica al transport de materials congelats per carretera, té un número de treballadors de 15 persones, el seu organ de govern és Daniel Tejada Ballestero, i no és una empresa innovadora, ja que segueix el mateix procés que fa uns anys. Al McDonald's, llavors tenen cura. Llavors hi ha la gerent, que és la Eva, que és la que porta tot el restaurant, la jefa, diguéssim. Llavors hi ha l'assistent, que és el Roger, que s'encarrega. Hola, som la Bianca i l'Andrea, i avui ens farem una presentació del nostre treball de recursos humans. Explicarem les nostres dificultats, el que ens ha agradat del nostre treball i sí, la nostra conclusió, i esperem que us agradi. Com ens hem organitzat, les nostres dificultats i què hem après.